quina caixa podem triar, la vertical o la horitzontal. Tinc molts companys que volen empezar amb aquest món de l'agricultura i no saben per on començar. Així que avui no solucionarem cap problema, sinó ficarem una mica les idees que els pros i contres de cada tipus de caixa. Així que endavant intro i a pel vídeo. Benvinguts al Mel de la Comarca, canal dedicat a l'agricultura i amb un futur poder amb altres coses. Si us agraden els vídeos, fiqueu like i si podeu, inscriu-vos al canal. Enganais a abonar primer. Aquí tenim les grans caixes que tenim. Tenim les Lions, que serien de creixement horitzontal. Podríem trobar les Keniates, que és un altre tipus de caixa, que aquí hi pot haver alguna persona que la tingui, però no és molt utilitzada, ja que és una caixa fixa. I les Lions les podríem fer servir transformats. I aquí tindríem les de creixement vertical. Les Lastrons, que tenim transformants, una fixa, i un bocí de dada que m'han deixat de vertical, que també seria en aquest cas fixa. Així que empecem per la Lion. La Lion, per empezar de nou amb l'agricultura, és una caixa molt còmoda, és una caixa que per transportar una persona sola la podem transportar. L'únic que és una caixa que sol cal veure que a la resta del món no és gaire utilitzada. És molt típica de la península, Espanya i Portugal. En aquest cas, se pot treure amb aquesta caixa tot. És una caixa de 12 quadres. Normalment aquesta caixa sol treballar als quadres del mig. Hi ha la part de la cria de reina, dos quadres que hauria el pol·len i les altres hauria la reina. Al moment de treballar, la cosa que té és que, en el meu cas, se'ns col·lapsa. Si no estic a moments forts de pol·len o de mel o de cria, se queda tota plena, no té un creixement i es queda col·lapsada. Això crea que facin reines noves i això venguin. I en aquells moments s'ha d'anar visitant les caixes cada 15 dies. Però per una caixa per gent que empeci de zero, que no vulguin grans manteniments així, també és bona caixa. Són quadres bastant grans i clar, a ser un quadre gran costa molt d'omplir de mel. Hi ha pràctiques que quan està plena de cria o peculada, tallen, trauen una mica de mel i la tornen a ficar. En el meu cas, perquè no em quedi col·lapsada, quan hi ha molta cria, trac quadres de cria i ho fico en altres caixes per reforçar-la. I quan estan fortes de pol·len, faig el mateix. Trac quadres de pol·len per reforçar altres caixes. A l'hora de transportar la caixa aquesta, una persona sol, dues persones la poden portar molt bé i una persona sol la pot manejar molt bé. Agafant-la així, pots caminar i la pots transportar. El transport d'una persona sola és una caixa que es pot portar. Pesa el seu, pot arribar a pesar 50 quilos o més, i així. Hi ha noves tendències que aquesta caixa la fan també creixement vertical. Quan hi ha una gran floració, ells fiquen alces. Els quadres no són com aquests, igual com aquests, que queden tots tocant, sinó són quadres que en aquests laterals estan rebaixats perquè les abelles puguin pujar. Hi ha gent que fica unes alces especials per les caixes Lions i hi ha altra gent que fa invents aprofitant les alces de l'Astron al damunt. No quadren bé del tot, però amb una fusta així queda. La cosa és que queden els quadres aquests en una direcció i els de dalt en una altra. Això ja serien fer gadgets o invents, com vulguem dir. Aquí seria un resum de la caixa Lion. El preu és un preu que sol ser bastant més econòmic que les altres. El preu pot estar depèn la quantitat així, sobre 25 a 30 euros la caixa, amb quadres inclosos. Econòmicament necessites menys diners. Anem a les de creixement vertical. Fem això. Aquí tindríem una Lastron que seria fixa, transdomant, i aquí seria un quadre de cria d'Adam. Entre la fixa i la transdomant, la diferència seria
que hi ha aquests quadres perquè el quadre dels pisos de dalt no es moguin, i aquí seria caixa fixa, que aquí s'extrau el terra i els quadres que van al damunt van enganxats pel pes, no van sobreenganxats pel marc de fusta. I la diferència és el preu, és un pèl més car la transhumant que la fixa. Preu per preu, ja que aunque les tinguem transhumant, aunque les tinguem fixes, pues si mai s'ha de moure, és molt més còmode moure la transhumant que moure una fixa si tens alces. Si no tens alces és completament el mateix. Normalment aquest tipus de caixes van uns 10 quadres per pis, cosa que a les Laies ens trobem ja que ja arrenquem amb 12 quadres, inclús hi ha caixes que estan últimament en desús, que siguin de 14 i 16 quadres, però estan en desús per la dificultat de transportar-les, com més quadres, més pesa. La diferència principal de la Lastron, parlant del cost de cria, de la Lastron a la Lada, és l'altura. Parlaríem que hi ha una diferència d'uns 4 dits més altes les Dadas que les Lastrons. Cal mirar bé al territori quin tipus de caixes fan anar els altres apicultors, perquè en zones fredes és millor una Dada, una Lastron. A ser un quadre de cria més gran hi ha més reserves de mel. A la Lastron hi ha menys reserves de mel. Llavors, per passar l'hivern, tenen molt més aliment a la Dada. Un avantatge que té la Lastron en l'alça de Lastron, que són iguals. Els quadres de baix són compatibles amb els de dalt. Podem agafar els quadres de baix, jo tinc una caixa, agafo un eixam nou, el fico a baix, m'ha omplert, està tot ple de cria, i ja està a ple. Ja, si no fico l'alça, allò ja s'empezarà a col·lapsar i a fer res més. Llavors, què fem? Doncs podem agafar 5 quadres de cria, escombrals, pujar-los a dalt, si volem treballar en separador o no. Si treballem en separador, escombrem els 5 quadres de cria, els pugem a dalt, fiquem el separador i fiquem aquí al mig 5 quadres de cria, 5 i el de més, tots quadres per estirar i estirats. Són compatibles, podem jugar, podem pujar quadres cap dalt i quadres cap baix. Arriba al final de temporada i podem ficar tots els quadres a baix, si volem. La Dada, si no fiquem el quadre o l'alça a la mateixa altura, no ho podem fer. I ho fiquem, doncs clar, ha d'haver molt bon mel, molt bones floracions perquè puguis omplir el quadre de baix de cria i tot un quadre de dalt de cria. Llavors, han de ser caixes molt grans. O si no puges una alça sencera, estàs treballant com si fossis una Laie. Llavors, el que fa molta gent és ficar els quadres de l'Astron. Són compatibles, sol canviar d'altura. L'únic que els quadres de baix no els pots pujar a dalt. Perdó. O els mitges quadres. Les alces de mitges quadres, si mirem aquí, veurem que és la meitat d'una Dada. Llavors, al moment que tinguis monoflorals petites, fiques una alça de mig quadre i clar, hi ha molt poc lloc i t'ho omplen de seguida. En aquest cas, com que tenen, els hi costa més d'omplir, perquè hi ha més lloc per omplir, però de seguida el tens ple i de seguida pots ficar un altre pis. I per monoflorals o per floracions curtes van molt bé, perquè de seguida ja t'ho omplen i aquí costa més. Són els seus pros i els seus contres. Al moment de moure-les, si volem moure, ho tenim de moure molt. Si no hi ha les alces, podem tractar-ho com si fos una Laia, vull dir, alçar el quadre de baix, inclús pesa menys i tot. Si havia portar aquesta caixa plena, una persona sol, alçant-ho bé sense cascar massa l'esquena, s'ho pot treballar. Però quan tenim l'alça ja no és còmode, ja se dobla el preu, però ja no és còmode portar-les, alçar-les. Per molt que tinguem a 2 pams de terra, ja no és còmode alçar-les. Ja no és per treballar
sol ja costa molt. Llavors, si no tenim eines per treballar, per transportar-les, haurem de buscar algun company, o un amic, algun familiar, algú que ens vingui a ajudar i que no tingui por de les abelles. El transport seria un punt negatiu a comparació de les lànyades, i més si fiquem alces més altes o més baixes. I aquí seria una mica l'explicació del tipus de caixes. Si teniu preguntes així, fiqueu-les als comentaris i procurarem de resoldre. Si voleu parlar sobre un altre tema que tingueu així pel damunt, pregunteu, que nosaltres podem fer un vídeo especial per al tema que voleu fer. I fins aquí seria tot aquest vídeo. Hem fet un resum de creixement vertical, creixement horitzontal, els pros i contres i els beneficis de cadascuna. I ja sabeu, si voleu mirar un altre vídeo, cliqueu aquí. Si voleu seguir, cliqueu aquí. I ja sabeu, a per un altre vídeo.